i en aquest espai de la Contraportada continuem amb aquestes entrevistes de cara a aquestes eleccions municipals que se celebraran el diumenge 26 de maig. Avui és el torn de fer-ho amb Sant Cugat per la Independència, Primàries, i amb el seu alcaldable Joan Recasens. Benvingut. Gràcies. Com dèiem, avui coneixem Sant Cugat per la Independència, Primàries, Sant Cugat. Com es defineix el partit? Des d'un punt de vista nacional, radicalment fidel al mandat de l'1 d'octubre. Pensem que la realització i l'execució del mandat de l'1 d'octubre els municipis tindran un paper molt important. Nosaltres estem esperant que es torni a produir un altre dia 3 i en aquell moment el territori haurà de respondre al que diu el Parlament de Catalunya, que és on rau la sobirania del país. Per tant, aquesta és una primera raó de ser de Primàries Catalunya i, evidentment, de Primàries Sant Cugat. Hi ha una altra pota, que és canviar la forma de fer política. O sigui, nosaltres ens triem electors, no estem vinculats a cap partit, la gent que es va apuntar a Primàries no havia d'estar apuntada a cap partit ni tenir un biaix ideològic determinat, l'únic que havia de tenir és un compromís ferm i decidit, no a parlar d'independència, sinó disposats a fer-la. I, evidentment, aquests 900 inscrits que hi van haver a Sant Cugat, que després en van votar els que ho van voler, van triar una llista, que era aquest era el segon element. Hi ha un tercer element, que és la participació, però que ja deriva d'això. Quan dius, escolta, nosaltres volem fer una llista i volem fer un programa electoral amb la participació de la gent i que després aquesta manera de fer tindrà una repercussió amb la forma de governar la ciutat, doncs ja tens les tres potes. Fidelitat al mandat de l'1 d'octubre, canviar les formes de fer política i participació de la gent. Clar, perquè estem parlant de gestionar una ciutat, en aquest cas Sant Cugat, i també amb unes polítiques determinades. Sempre es pregunta, no, els partits, en aquesta línia, on us posicioneu? Us posicioneu més cap a l'esquerra, més cap al centre, més cap a la dreta? En quina posició us trobeu? Mira, en el nostre cas, l'eix esquerra-dreta està absolutament difús, perquè nosaltres som una candidatura absolutament transversal. Però quines polítiques teniu? Després hi vaig. Producte de la pròpia forma de triar els membres que composem aquesta llista. Nosaltres, a la nostra llista, hi ha gent que venim de l'espai post-Convergència i Unió, si es vol, tenim gent que ve de l'espai d'Esquerra Republicana, tenim gent que ve de la CUP i tenim gent independent, amb la gran majoria. La gran majoria són gent independent amb propostes ideològiques i plantejaments ideològics diversos. On ens hem trobat? Que a l'hora de detectar els problemes de la ciutat, a banda d'estar absolutament d'acord del paper fonamental que hauran de tenir els municipis a l'hora d'aconseguir la llibertat del país i de què s'ha de fer amb aquest eix, hem detectat ràpidament els problemes que té la ciutat i aquí ens hem posat d'acord. Quin és el primer problema que té Sant Cugat? L'habitatge. Aquí ens hem posat tots d'acord. Quines fórmules hi ha per solucionar el problema de l'habitatge? No el mercadeig aquest que hi ha ara. Escolta, jo faré, d'aquí al 2030 farem no sé què, al Pla del Vinyet farem no sé quan, a Can Cabassa farem no sé què més. Ara hi ha un xup-xup, està molt bé. En qualsevol cas, totes aquestes propostes que surten són a 5 anys vista. A 4, 5, 6, 7 anys vista. Les del 2030, evidentment, una miqueta més enllà. I nosaltres creiem que hi ha solucions a mig termini i a curt termini, que són les ajudes al lloguer. Això per una banda. Temes de mobilitat. Hi ha un problema de mobilitat evident en aquesta ciutat. No estem en una ciutat compacta, tenim una ciutat que hi estem enamorats, però la gent de la Floresta, la gent de Mirassol, la gent de Vulpelleres, la gent de les Planes, moltes vegades han de baixar en cotxe a Sant Cugat. Però ideològicament, és el que preguntava, Joan, on us situeu vosaltres? Ja, no, per això et deia, nosaltres des d'un punt de vista a l'eix tradicional esquerra-dreta, últimament la gent diu, escolta, hi ha l'eix esquerra-dreta i l'eix nacional. Nosaltres amb l'eix nacional ho tenim molt clar. Som uns radicals defensors del resultat de l'1 d'octubre i, per tant, aquí no hi ha cap mena de dubte. Amb l'eix ideològic, escolta'm, nosaltres quan els vam convidar en els altres partits a formar part d'aquest procés de primàries i que fos la gent la que triés els candidats, vam dir, escolta'm, senyors del PDeCAT, en aquell moment, ara Junts, senyors d'Esquerra Republicana, senyors de la CUP, fem una única llista independentista a Sant Cugat. I clar que hi hauria diversitat ideològica. I clar que llavors la discussió a l'hora de fer un programa o d'executar polítiques concretes requereix molt més diàleg i molta més negociació. Clar que sí. Però el nostre objectiu com a país és aconseguir la llibertat de Catalunya. Després, i aquí Sant Cugat i totes les ciutats del país hi tenen molt, molt, molt a dir. Després, escolta, ja ens barallarem, ja discutirem, ja anirem cada qual. Primer tinguem el camp de joc, que no el tenim, que no el tenim. I després ja, i això és el que ens passa dins de la candidatura.
Que discutim més per mirar quines solucions són les que s'han d'aplicar per a les polítiques d'habitatge? Clar que sí, però ens posem d'acord. Que discutim més per veure quina és l'organització territorial que ha de tenir Sant Cugat, si s'ha de permetre o s'ha de fomentar que la floresta s'organitzi d'una manera determinada? Clar que sí. Però hi ha coses que no tenen, hi ha coses que no tenen perfil ideològic. La solució al trànsit no té perfil ideològic. Parlaves de... Vosaltres sou un partit que fuig de la vella política... No som un partit. Sou una formació, per a més? Una formació política, evidentment. Una formació política que fuig d'aquesta vella política, parleu d'aquesta regeneració democràtica, és una pregunta que imagino que t'ha fet moltíssimes vegades, perquè tu has estat molts anys regidor i tinent aquí a l'Ajuntament de Sant Cugat, has estat moltíssims anys. Com s'explica que un partit que fuig d'aquesta vella política tingui com a alcaldable una persona que ha estat tants anys en un partit que vosaltres denomineu vella política? No, jo t'he dit tres coses. Mira, jo no t'he parlat de persones, jo t'he parlat de polítiques. Jo t'he dit com tria els seus candidats... Sí, però l'alcaldable... No, sí, però com trien els seus candidats Sant Cugat per la Independència Primers Catalunya, el que va votar la gent, com fa el programa electoral amb la col·laboració de la gent. Sí, però hi ha un moment que et presentes, no? Sí, clar, evidentment, jo em presento com es va presentar altra gent, uns que teníem passat polític i altres que no en tenien. I aquí és un problema, mira, després de la Segona Guerra Mundial, amb excepcions, la participació política ha anat decreixent, inclús en els països amb democràcies consolidades i democràcies de veritat, no com l'espanyola. Ha anat decreixent. Hi ha excepcions, algú podria dir les eleccions generals espanyoles que hi van haver, la participació va ser molt alta, amb algunes eleccions catalanes per la problemàtica que hi ha, però en general la tendència és a la baixa. O canviem les formes de fer política, o la gent cada cop hi està més lluny, per tant deixem-la participar. Aquest és el missatge de primàries des d'aquest punt de vista. Nosaltres no estem lligats a cap partit. Cap partit ens ha dit, ni cap partit, ni cap cap de llista ha dit la llista ha de ser aquesta. La llista és la que ha triat la gent. I nosaltres quan ens presentàvem unes primàries, la gent tria la llista i l'ordena. Llavors? I això és el que ha passat. I el que no demanarem és que la gent que fa anys que està compromesa amb el país es retiri pel simple fet que hagi participat en la política anys passats. Però el que sí que demanarem és, primer, que se sotmeti a unes eleccions primàries. Segona, que doni comptes regularment. Que doni comptes regularment, que aquest és un altre compromís que tenim nosaltres. I tercera, que la fidelitat al país sigui inequívoca. Anem a parlar d'aquest nom també, perquè hi ha hagut també tela amb el nom. Recordem que hem dit Sant Cugat per la Independència / primària Sant Cugat, i l'Assemblea Nacional de Catalunya de Sant Cugat s'ha queixat sobre aquest, considerem que és un ús indegut del nom. Esteu utilitzant de manera incorrecta aquest nom? A veure, incorrecte des d'un punt de vista legal no. Perquè no, però des d'un punt de vista moral ens va saber greu, i ens ha sabut molt greu el conflicte que hi ha hagut. Jo com t'he dit abans, nosaltres, tot, tant el programa electoral com la llista, com el nom amb què ens presentaven, ho va decidir la gent. I la gent va triar aquest nom. És veritat que hi va haver una petició de l'Assemblea Nacional aquí a Sant Cugat, que ens van demanar que aquest era el nom que ells tenien registrat en el registre d'entitats de l'Ajuntament i que el canviéssim. Nosaltres no teníem cap problema en canviar el nom, el que passa que ja ho havia, en el moment que ens vam plantejar fer-ho, ja estava registrat a la Junta Electoral Central. I aquest va ser el problema. Per altra banda, també vull dir que nosaltres ara portem, com tots, molts dies al carrer. El perill de confusió que no pateixin no hi és. Ningú es pensa que hi hagi l'ANC darrere, perquè ells ja ho han deixat ben clar, evidentment. L'únic que ens sap greu és que l'única formació que és Primàries Catalunya, que ratifica d'una manera inequívoca els plantejaments i el nou full de ruta que va aprovar l'ANC fa 10 dies o 2 setmanes a Tarragona, som nosaltres. I que tinguem aquests problemes amb ells, doncs sap greu, a mi em sap greu, perquè dius, no, si ho haguéssim sabut abans i haguéssim dit qualsevol altre nom, tot i que entenc que aquest nom és el que va agradar a la majoria de gent, i és el que vam posar i és el que vam registrar, que ja no van estar temps de canviar. Com veieu vosaltres l'actitud de l'Assemblea Nacional de Catalunya aquí a Sant Cugat? Perquè sí que li diu que és una mica partidista. Sí que heu assegurat que és partidista. A veure, hi ha actituds. A mi quan es fa un escrit que diu que es voti a tots els partits independentistes, menys aquell, que és l'únic que ratifica les teves propostes i el teu full de ruta, és una mica curiós. Quan tu dius voteu qualsevol partit independentista, excepte aquell que inequívocament diu que no s'ha de pactar amb cap partit del bloc del 155, i els altres no ho diuen, és curiós.
quan es diu que es voti tres partits independentistes i un no, i que aquest un que es diu que no sigui l'únic que diu nosaltres no tindrem cap relació si tenim la responsabilitat de governar aquesta ciutat en cap empresa de l'Ibex ni en cap empresa que ha de marxar de Catalunya, i és com a mínim curiós. Però ja et dic, a mi em sap greu, perquè escolta'm, l'ANC és un instrument no només molt potent i necessari, imprescindible a Sant Cugat, sinó al país. I nosaltres, com a formació Primàries Catalunya, ens sentim recolzats per l'ANC, perquè l'ANC formava part de Primàries Catalunya. Joan, independentment de la independència, mai millor dit, quina ciutat vosaltres voleu per Sant Cugat? A veure, tu has dit una cosa, jo soc un enamorat d'aquesta ciutat, i hi ha coses, i jo em sento corresponsable del Sant Cugat que és avui, però hi ha coses que avui no m'acaben d'agradar. O sigui, a mi em dol que Sant Cugat surti amb un rànquing, amb un estudi de 100 ciutats, com una de les ciutats que té més desigualtats. I això hem de corregir-ho. A mi em dol que Sant Cugat hagi sigut referent en polítiques d'habitatge públic durant molt temps, un referent positiu, i ara sigui un referent negatiu. I la mostra la tenim en què la darrer sorteig, 58 habitatges, 3.500 inscrits. Això dona peu, fa veure molt clarament la magnitud del problema que té aquesta ciutat amb aquest camp. A mi em dol que la gent de la Floresta, perquè la relació amb l'Ajuntament no és la que crec que hauria de ser, doncs es plantegi legítimament constituir un MD. Quan si la relació probablement hagués sigut una altra, això no estaria damunt de la taula. Podria ser-hi, també. I nosaltres, escolta'm, si surten els números, la llei ho permet i la gent de la Floresta ho vol, aquí ja ho vaig dir, un debat a la Floresta, no tenim cap inconvenient. Un referèndum. Sí, per què no? Nosaltres plantegem que es facin dues consultes a l'any. Que la gent de Sant Cugat voti, però no que voti si una tanca ha de ser verda o vermella. Perquè llavors la participació és la que és. Però si es planteja fer una biblioteca que val 12 milions d'euros, que això està damunt de la taula. La biblioteca central, la nova. I sabem que el primer problema que té aquesta ciutat és l'habitatge, que això també tu també estàs d'acord, per què no preguntem a la gent si es volen gastar aquests 12 milions en polítiques d'habitatge o una biblioteca? Preguntem-ho. Per tant, la participació també serà un element central, però la participació de veritat. I avui els mitjans tecnològics fan que es pugui fer molt fàcilment. Si vols que es faci i si el que preguntes és rellevant, si no és rellevant, no. Anem a parlar d'aquesta política de pactes. Diuen els experts que ja no eren majories absolutes, per tant s'haurà de pactar, s'haurà de parlar, s'haurà de negociar, ja ho he dit molt bé tu, que no pactareu amb certs partits, per tant sí que teniu línies vermelles ben contundents. Evidentment. A veure, nosaltres amb el bloc de 155, amb els senyors que tenen a la presó i que fan que estiguin a l'exili, els polítics d'aquest país, no hi podem tenir res a veure, lamentant-ho molt i amb tot el respecte personal i amb tot el carinyo, etcètera, el que es vulgui, però són corresponsables de les bufetades que vam rebre l'1 d'octubre. I ens agradaria que els... que tant la CUP... Partit Socialista, PP i Ciutadans, Partit Socialista, PP i Ciutadans, evidentment, i ens agradaria que els comuns es mullessin d'una vegada d'una manera més clara. Perquè ara s'està parlant molt d'aquest possible canvi de govern després de 32 anys convergent, amb aquesta coalició d'esquerres en el govern de Sant Cugat. Vosaltres, com veieu, aquest possible canvi de govern us agrada, donaríeu suport? A nosaltres ens agradaria que hi hagués un govern de concentració de partits independentistes. Així de clar. O sigui, nosaltres amb el... Amb la CUP? També, per què no? A mi aquesta por que alguns manifesten, cuidado que ve la CUP, evidentment que tenim diferències amb la CUP i jo que personalment no en puc tenir, però és el que et deia abans, quan nosaltres proposem també a la CUP que s'assumi en un projecte de primàries i ells legítimament diuen que no, com van dir Esquerra, com van dir el PDeCAT o el Junts, és perquè nosaltres som capaços d'entendre'ns amb tothom a l'hora d'aconseguir l'objectiu de la independència d'aquest país. Després, i t'ho deia abans, ja discutirem. Però de moment, per què no? Que hauríem de discutir més. A nosaltres ens passa a nivell de candidatura, i t'ho he dit abans, tenim sensibilitats diferents. Que has de negociar més, oi tant? Que has de cedir, sí. Però creieu que és hora d'un canvi de govern? Jo crec que és el moment de que els ajuntaments d'aquest país estiguin governats per alcaldes i alcaldesses disposades a fer la independència, no a parlar-ne. I el territori serà important quan es tornin a donar les circumstàncies que vam tenir el 3 d'octubre i que vam desaprofitar.
Anem a parlar d'altres temes, perquè la corrupció ha sigut també un dels protagonistes, recordem, d'aquests 4 anys, a l'agost del 2015, abans de la Guàrdia Civil a l'Ajuntament de Sant Cugat, per aquest cas Palau, en què el PAF 3 s'havia construït amb l'empresa Ferrovial i amb aquestes donacions. Aquesta adjudicació es va fer el 2002. Joan, tu has estat molts anys a l'Ajuntament de Sant Cugat, en el 2002, si no m'equivoco, també estaves a l'Ajuntament de Sant Cugat. Com vas veure tu aquesta sentència del cas Palau i també si creus que s'ha donat suficients explicacions o no sobre aquest tema? Jo crec que ara, és més, quan es van demanar les explicacions, jo era diputat del Parlament de Catalunya i es van demanar des del Parlament. I l'Ajuntament de Sant Cugat d'aleshores va donar totes les explicacions. Jo crec que el procés d'adjudicació del PAP 3 va ser absolutament net. I qualsevol que es miri l'expedient, ningú podrà dir que hi va haver res. Però hi ha una sentència. A veure, que es mirin el procés d'adjudicació. Se'l va mirar una comissió parlamentària. Se'l van mirar, que hi hagi una sentència que diu que Ferrovial ha col·laborat amb un partit determinat. Escolta'm, jo aquí, com pots comprendre, no m'hi poso i no tinc res a dir. M'hauria de llegir la sentència i m'hauria de llegir Per tant, aquí no hi entro. El que sí que digues que amb el cas de l'Ajuntament de Sant Cugat i amb el cas del PAP 3, les coses es van fer bé. I si no em falla la memòria, perquè això estem parlant de molts anys i... Sí, perquè va ser el 2002 l'adjudicació, Exacte. Jo crec que es van presentar dues empreses al concurs i que una es va retirar mig procés, per tant només n'hi havia una. Si no em falla la memòria. Per tant, el PAP 3 el va fer només qui es va presentar per fer-lo. Ara, amb altres consideracions jo no hi entro. El que sí que hi entro i va quedar, em sembla, meridianament clar en el seu moment, és que aquesta adjudicació es va fer d'una manera absolutament correcta. Tot i així, els partits de l'oposició van aprovar en un plenari extraordinari el març del 2017 fer una auditoria externa per parlar precisament, per esbrinar aquest cas Palau a Sant Cugat, una auditoria externa que acabem el mandat que ja pocs dies i encara no s'ha realitzat perquè encara no hi ha empresa que s'hagi adjudicat aquesta auditoria. Creieu que aquí l'Ajuntament potser hauria d'haver accelerat els tràmits i aquesta auditoria s'hauria d'haver fet ja? Mira, com és llum millor. I aquestes coses, com més ràpid millor. El que no pots fer és ajornar-les. I si s'ha ajornat, ha sigut un error. Les portes i les finestres han d'estar obertes. Que volen una auditoria? Endavant. Endavant. Però hi fem-ho ràpid. I aclarim-ho ràpid. Que el bon nom de Sant Cugat per una qüestió com aquesta no sigui tacat. Per tant, nosaltres, escolta, transparència, tota, tota. I quan és una petició d'aquest tipus, escolta'm, endavant. Endavant i el més ràpid possible. I polítiques dilatòries? Ni una. Ni una. Per tant, sembla que t'he contestat. Si has hagut de fer, has hagut de fer ràpid. I com abans es matin aquestes coses, millor. Anem a parlar d'impostos. És un clàssic, sempre les entrevistes electorals. Què s'ha de fer amb els impostos a Sant Cugat? El IBI més car de Catalunya? S'ha de pujar, s'ha de baixar? Els impostos s'han de tocar? Quines propostes teniu? Clar, quan has dit impostos, m'ha vingut al cap, com que estem en la campanya de la renta, m'ha vingut al cap, tu saps quants diners, clar, ets tu el que fas les preguntes, surten de Sant Cugat, 500 milions ara amb la campanya de la renta, saps quants en tornen? 5. Però què fem amb l'IBI? Que és això potser el que interessa als espectadors. Evidentment, l'IBI estarà al nivell màxim que ha d'estar, no podem pujar l'IBI, no podem dir que allò de la zona 1 no pujarà l'IBI, no podem dir-ho, perquè el rebut... Recordem que és un tribut que passarà a l'octubre, Sí, clar, després de les eleccions, casualment. O sigui, i s'ha dit que hi ha un recurs, que hi ha un contenciós, que no sé què, vaig reclamar claretat. Em sembla que era, no sé qui era, li vaig dir, escolta, parlem-ho clar. Diguem-ho clar, que hi haurà un increment de l'IBI per ser zona 1 de transport de mitja 200 i pocs euros. Déu-n'hi-do. Però diguem-ho. Per tant, l'IBI ha estat prou carregat. I hem de mirar quins tipus hem d'aplicar perquè el valor catastral de Sant Cugat és el que és i aquí ho hem de regular molt perquè Sant Cugat també té la fama, que després amb la realitat tampoc és tan així de ser una de les ciutats més cares des d'un punt de vista fiscal i tampoc és així, però sí que és una de les ciutats que has de mantenir i això segur que és així per la tipologia de ciutat que tenim i per tant hem de mirar on té el punt d'equilibri. Increment d'impostos? No. No estem en un moment d'increment d'impostos, ni de l'IBI ni de cap altre. O sigui, aquí no anem per la porta del darrere. I els que més tenen més han de pagar, també? Els que més tenen més han de pagar? Home, l'IBI t'ho provoca, això, evidentment. El valor catastral de les zones que tenen més valor, això és així. I aquí la progressivitat dels impostos ens la marca, això. Des d'un ajuntament no es pot fer això. Tot i que, jo et deia abans,
una de les lluites que ha de tenir aquesta ciutat i que té recursos per fer-ho és de lluitar contra les desigualtats que hi ha. I aquí hem d'utilitzar tots els elements i tots els instruments que tenim per aconseguir-ho. No va parlar d'habitatge, doncs, si et sembla, va, ja que Sant Cugat és la tercera ciutat més cara pel que fa al lloguer a tot Catalunya, es paga d'una mitjana 1.150 euros mensuals, déu-n'hi-do, i durant aquests 4 anys s'ha repetit moltíssim en el plenari que Sant Cugat expulsa els joves i també no tan joves. S'estan també parlant de moltes mesures. Ara el Departament de Justícia de la Generalitat vol que l'Ajuntament pugui, els ajuntaments en aquest cas, puguin limitar el preu del lloguer. Vosaltres esteu a favor d'aquesta mesura que es pugui limitar els preus? Anem a veure. La primera, espero que ningú, i ja vaig dir-ho en una altra situació i en una altra ocasió, espero que ningú porti el Constitucional, això. Perquè la consellera de Justícia va anunciar aquest decret i de moment ningú ha dit res. Espero que passin les eleccions i llavors no em sorprendria que per part d'alguns dels partits anomenat del bloc de 155 que han torpedinat les polítiques d'habitatge i les lleis d'habitatge que aprovava el Parlament de Catalunya, d'una manera constant, o bé a través del govern o a través dels seus grups parlamentaris, però que no ho facin en aquest cas, perquè es va portar al Constitucional la llei de pobresa energètica. Es va portar al Constitucional la llei de habitacional. No, s'han portat una sèrie de lleis al Constitucional i que s'han suspès, que no tenen perdó de Déu. Però a vosaltres us agrada aquesta mesura? L'aplicaríeu a Sant Cugat? Limitar els preus? Limitar els preus? A veure, tu més que limitar els preus, d'entrada, nosaltres abans de conèixer aquesta proposta havíem fet una proposta concreta en tema d'habitatge. I abans t'ho apuntava. Dic, ara hi ha molt mercadeig i molts habitatges de promoció pública que es faran a partir de no sé quan. Podem ajudar els joves i els no tan joves amb el lloguer de l'habitatge? La pregunta és sí, la resposta és sí. Hem de destinar recursos en això? Per nosaltres sí. De quina manera s'ajuda? Amb dues vies. Ajudant en el llogater, i aquí, escolta'm, la Generalitat sí que té una política de subvencions, etcètera, etcètera, però els ajuntaments també poden fer-ho. I per tant, es pot donar, tu pots ajudar amb un límit d'ingressos, evidentment, aquí hi ha d'haver un límit d'ingressos, també demanaríem un temps d'empadronament, i tu pots ajudar des de pagar el primer, el mes de fiança que s'ha de deixar i a tenir un percentatge del preu del lloguer. I el ens sortia més o menys que en 3 o 4 anys a 4.000 euros l'any, entre 4.000 i 5.500 euros l'any per ajudar al llogater era assumible. I per altra banda pots reduir l'IBI al propietari. Si el propietari ajusta el preu del lloguer, tu li pots reduir l'IBI des d'un 60 o un 90%. Això és una línia d'ajuda que podríem aplicar demà passat. Aquesta es pot aplicar demà passat. Demà passat, al mes de setembre. Si no vols destinar 12 o 14 milions d'euros a fer una biblioteca, per això et deia, has de prioritzar. Però, i si tothom està d'acord en que el primer problema d'aquesta ciutat és l'habitatge, destinem més recursos. O sigui, no ens podem omplir la boca dient, no, el primer problema és l'habitatge, però després destinem els diners a fer no sé què. Obrim les biblioteques les 24 hores al dia. Si un gimnàs pot obrir les 24 hores al dia, per què no pot una biblioteca? I s'ha d'obligar, perquè també es parla molt. Aquí a Sant Cugat recordem que el 30% d'aquestes noves construccions es recomana que siguin a preu accessible. L'Ajuntament de Barcelona obliga, i fins i tot hi ha partits que creuen que s'ha d'obligar a fer el 50%. En aquest cas, vosaltres què creieu que s'ha de fer? Veure, obligar, no obligar? Alerta amb els que diuen que s'ha d'obligar i s'ha d'obligar el 30 i s'ha d'obligar el 50, perquè llavors els obligaran, i ja estic parlant també perquè és algo que s'han presentat recursos, obligaran a incrementar l'edificabilitat. M'explico? No, si tu has de fer un 30% per mantenir el teu benefici, doncs mira, tira més amunt. I això, jo crec que ningú a Sant Cugat ho vol. Ningú a Sant Cugat ho vol. La línia de l'acord i la via de l'acord és la primera que has d'aplicar. La via de l'acord. Ara, que hi hagi una limitació, i ja veurem per on respira el decret que ens va anunciar la consellera de Justícia. Però si s'ha d'aplicar, nosaltres no hi tant. Escolta, jo no vull que els joves que no volen marxar de Sant Cugat hagin de marxar. No, jo tinc fills que estan en aquesta situació i m'agrada tenir-los a prop. Ja per anar acabant, perquè se'ns acaba el temps d'aquesta entrevista, m'agradaria parlar amb tu molt breument del tema de la seguretat, també un dels altres pilars, un dels eixos en aquesta campanya electoral. S'ha parlat molt si s'ha d'augmentar la plantilla de policia, aquestes noves tecnologies que recordem que està presentant aquests últims mesos l'Ajuntament de Sant Cugat. Com creieu vosaltres que es pot solucionar aquesta inseguretat que diuen alguns veïns? A veure, i deixant a banda les dades eufòriques i positives que es deixen anar de tant en tant, i sobretot quan arriben eleccions.
que s'ha d'incrementar la plantilla de la policia municipal, em sembla que tothom hi està d'acord. Que la plantilla municipal a efectes reals està congelada des de fa molt temps, això és una realitat. A partir d'aquí, si algú pretén suplir amb mitjans tecnològics estranys, molt televisius, per altra banda, Aquí, quan... El robot, et refereixes? No, sí, per exemple, o les llumetes que es van posar als quatre cantons perquè la gent vegi que el semàfor està vermell com a parlar amb el mòbil, tot això és notícia. Tot això sí, queda molt bé, està molt bé, però ara toquem de peus a terra. S'ha d'incrementar la policia, nosaltres hi estem d'acord, i s'ha de fer una policia de barri real, de veritat. O sigui, que els policies que estiguin a la Floresta siguin sempre els mateixos i coneguin a la gent. Aquesta és la policia de barri que reclama la gent i la que funciona, de veritat. Que quan veu entrar algú estrany en una casa sap que aquell senyor no viu allà. I quan veu una actitud diferent a l'ordinària es pregunta què és el que està passant. Però per això han de ser sempre els mateixos. Però per fer això has d'incrementar la plantilla. I dubto que això es pugui fer amb robots, sincerament. No se m'acut veure robots patrullant per la Floresta, per les Planes o per Mirasol. I... Desactivant explosius també, que es diu. Bé, sí, d'acord. Però jo crec que quan hi hagi una amenaça de bomba, els Mossos d'Esquadra tenen mitjans més que suficient per actuar en aquests casos. I no cal que sigui la policia local, que la policia local, per altra banda, també ha d'anar perfectament coordinada amb els Mossos i que hem demanat un increment de la plantilla de Mossos de la Comissaria de Sant Cugat, també. Que això també sovint ens n'oblidem. I ja, ara sí, ja per acabar, molt breument, s'ha parlat molt també aquest principi d'any d'aquest famós concurs de publicitat dels mitjans de comunicació, de publicitat institucional, aquest concurs públic, ja que estem en un mitjà de comunicació privat, Televisió Sant Cugat, que a més fa la revista Sant Cugat Magazine. Com ha de ser el panorama comunicatiu de la ciutat i també què s'hauria de fer amb aquest concurs públic que ara mateix està suspès? Els concursos públics, tots, han de ser clars, nets i objectius i que tothom tingui igualtat d'oportunitats. Tothom. A partir d'aquí, si hi ha una necessitat que hi és de que l'Ajuntament es comuniqui, que es faci. Si es pot donar joc a tothom, que es doni. I si no es pot, torno a la primera, que el concurs sigui clar, net, objectiu i amb igualtat d'oportunitats. Doncs Joan Recasens, estàs preparat per tornar en el plenari de l'Ajuntament? Evidentment. Amb ganes? Sí, totes. Doncs això... Estimar aquesta ciutat té aquestes coses. Sí, perquè recordem, ho hem dit abans de l'entrevista, però el Joan Recasens ha estat molts i molts anys a l'Ajuntament de Sant Cugat, tinent d'alcalde i regidor, segurament molts espectadors i espectadores el recordaran, i ara torna a la política, veurem, això sí, a partir del dia 27 ja de maig, 26 a la nit, si hi ha possibilitat d'aquestes de tornar o no tornar al plenari municipal els propers 4 anys. No, l'únic que hem de saber és en quina situació tornarem, si haurem de pactar amb algú o podem governar sols. Doncs com dèiem, això veurem. Joan Recasens, alcaldable de Sant Cugat per la independència primària a Sant Cugat. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres arribem aquí en aquesta entrevista electoral, però recordeu que les entrevistes continuen, així que ens veiem ja a la propera entrevista. Gràcies i fins la propera.